Fa uns dies una amiga em deia que s'havia tirat un pet a la dutxa Bueno, mira, te lo voy a decir. La amiga soy yo. i que havia detectat que feia una olor més forta que de normal. Que fora de la dutxa, vull dir. Quines són les raons? Primer, recorda que et trobes en un espai tancat i reduït. És normal que sentis més olor que si estiguessis en plena naturalesa. A més, quan anem vestides, la roba interior i els pantalons absorbeixen gran part del gas. A la dutxa no hi ha atenuants. A més, amb l'aigua genera humitat i sembla que, com més humitat hi ha, menys concentració cal d'una olor determinada perquè la percebem. Dit d'una altra manera, sembla que la capacitat olfactiva millora si hi ha humitat. La veritat és que no s'han fet gaires estudis sobre el tema. M'imagino el disseny i seria estrany. Vols participar en un estudi científic? Vine a dutxar-te al nostre laboratori i l'únic que hauràs de fer serà tirar-te pets. M'imagino a les persones participants literalment així.